Tal com s'ha mostrat al vídeo, l'Ajuntament continua treballant en la millora de la qualitat de l'oferta esportiva organitzada per les diferents entitats, facilitant les eines de gestió i organització interna per tal de garantir uns nivells elevats de qualitat en els serveis que ofereixen als ciutadans. L'any passat es va iniciar amb 3 entitats referents del municipi, el Club Bàsquet Prat, el Club Natació Prat i el Pratenc Associació d'Atletisme. I aquest any continua aquest suport a les entitats esportives del nostre municipi que han fet l'esforç de l'obtenció de la certificació de qualitat esportiva del Prat de Llobregat. Per fer el lliurament de la cinta de certificació, convidem a pujar a l'escenari a l'alcalde del Prat de Llobregat, el senyor Lluís Tejedor, i el senyor José Luis Rivera, regidor d'Esports.